El rap, el rap, el rap, el rap del llenguatge musical. Sí, amb aquest rap tu aprendràs els conceptes bàsics del llenguatge musical. La música que sents està feta de notes. Do, re, mi, fa, sol, la, si, aquestes són totes. Les notes s'escriuen al pentagrama, que són 5 línies, una baix de l'altra. Primer està la clau, i si és de sol, la segona línia a aquesta nota correspon. Ocupant línies de baix, les notes on està, greus són les de baix i agudes les de dalt. Van a les línies, mi, sol, si, re, fa la, do, mi, als espais on està. I si amb les 5 línies no puc arribar, em posem unes curtetes que són addicionals. Després de la clau va el compàs, 2, 3 o 4 temps normalment tindrà. Es marca el ritme de la composició amb temps forts i febles en la pulsació. Ja sabem posar les notes per altura, però com sabrem cada nota quan dura? La mesura del temps ens la diu la figura i és fonamental fer-la molta cura. Una rodona dura 4 temps i la seva meitat una blanca és. Una blanca són 2 negres i una negra 2 corxeres que també poden ser 4 semicorxeres. Ta, ti, ti, ta, ti, ti, ta, tiqui, tiqui, ta, ti, ti, ta, ti, ti, ta, tiqui, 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 ta. Els silencis són sempre essencials, per això cada figura del seu particular. Ta, ti, ti, ta, tiqui, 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 ti, ta. El puntet també és molt important, afegeix a la figura la seva meitat. Ta, i, ti, tiqui, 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 ti, ta, i, tiqui, tiqui, ta. La lligadura les notes unirà, per tant el seu valor s'haurà de sumar. Ta, tiqui, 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 ta, i, ti, ti, ta. Hi ha grups irregulars com el treset, que és que on caben 2 s'han de cabre 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ti, ti, ta, trio, la, ti, ti, tiqui, tiqui, ta. Tenim la síncopa i el contratemps que fan forta la part que feble és. Ti, ta, ti, ta, ta, ti, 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 ta. En les semicorxeres hi ha diferents grups i els has d'utilitzar per rapejar ben dur. El saltet, aquí i el tens, i ara el fem al revés. Ta, taca, taca, la galopa va, la contragalopa, taca, ta, ta. També aquestes figures una síncopa fan, pa, pam, pa, pa, pam, pa, pa, pam, pa, pa. Només falta saber i bé interpretar què volen dir els números que marquen el compàs. El número de temps el diu el de dalt, però la unitat de temps la diu el de baix. Si baix hi ha un 2, la blanca és la unitat. 4 és la negra, que és la més normal. Si apareix un 8, com posarà el compàs, i a cada temps 3 corxeres n'hi haurà. Si és hora de parar, tens prou amb tot això, que aquí s'ha exposat un munt d'informació. Processa i processa com un ordinador, instrument i partitura i tocaràs una cançó.